La tornada de les vacances de Nadal a les escoles s'ha viscut amb canvis en les normatives per fer front a la pandèmia. Un d'ells és la reducció de les quarantenes a infantil i primària. A partir d'ara, un grup classe només haurà de fer una quarantena de 7 dies quan hi hagi 5 o més contagiats en el seu grup, o bé quan la xifra de positius sigui equivalent a un 20% dels alumnes de la classe. Jo al final el veig positiu, sent directora d'un centre de màxima complexitat com és el nostre. Positiu perquè en el cas nostre, des de casa els nens no tenen l'opció moltes vegades doncs, de poder fer aquestes classes telemàtiques. La mesura no inquieta els professionals d'aquest centre de Granollers, perquè utilitzen les mascaretes FFP2 i ventilen els espais. Esperen, però, que s'implementi la mesura de fer un test gratuït als alumnes quan s'informi d'un contagi al seu grup. Un tema al qual també se n'ha fet ressò el president del govern en la seva visita a Granollers. Farem, en aquells casos on no s'hagi de fer quarantena, un reforç també amb testos i, per tant, amb un seguiment dels grups classe per garantir que les escoles són espais segurs. Quan surti un cas positiu, el dia 0 o el dia 1 de saber-se el cas, es programaran aquestes antígens, aquests testos d'antígens, aquests TARs, a les farmàcies perquè els nens hi puguin anar. Esperem que ho puguin fer amb els saturats que van, doncs amb el termini que toca i que es puguin fer aquests antígens. Ho posem encara una miqueta en dubte de si funcionarà o no i de si serà doncs algo que vagi bé per les escoles o no. El Departament d'Educació ha anunciat aquest diumenge que s'han nomenat 571 interins i substituts per afrontar les possibles baixes que hi pugui haver en aquest retorn a l'escola.